Bona nit. Durant 5 mesos, Convergència i Unió ha intentat governar en minoria al nostre poble. Ho ha intentat, però finalment ha optat per una altra opció, que és arribar a un acord estable amb dues altres formacions polítiques, la del Partit Popular, d'Íngrid Ruiz i Jaime Gelada, i la de Gent pel Canvi, de Jordi Abad. Tres noms que s'incorporaran a l'equip de govern en les properes setmanes, i això, aquesta notícia, ens porta, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, a seure al plató de Televisió de Cardedeu a l'alcaldessa del poble de Cardedeu, que és la Calamanda Vila. Bona nit, Calamanda. Bona nit, Jordi. Com estàs? Bé. La veritat és que, deixa'm dir-te, que et veig molt més animada que l'última vegada que et vam tenir aquí, just després de les eleccions, d'uns resultats no gaire satisfactoris. Avui fas una altra cara. Contenta? Bueno, també depèn de l'hora del dia, de les hores que un ha dormit, etcètera, etcètera. Però soc una persona positiva. Però... I sempre procuro... Està bé. Ara, a vegades la biologia em ven, Jordi. I aquell dia jo estava molt cansada, ho recordo. Però contenta políticament? Aquesta és la pregunta. Sí, perquè tenim una situació estable per tirar endavant projectes pel poble. I això és el que ha de buscar un governant. Treballar pel poble i poder executar projectes. Ho vam saber aquest dijous passat. Convergència i Unió ha tancat un pacte de govern amb el Partit Popular i Gent pel Canvi. Primer de tot, concretem-ho, perquè la gent del poble que se n'està assabentant en els propers dies... Quin acord concret heu arribat amb aquestes dues formacions polítiques? Hem fet allò que se'n diu un pacte per la governabilitat, que vol dir un pacte on hi ha unes línies vermelles que no trepitjarem, per exemple, el tema dels pressupostos, de no augmentar mai els impostos més enllà de l'IPC, la qüestió de no treure competències al ple i el de no nomenar càrrecs de lliure designació, altrament popularment dit càrrecs de confiança, i després hi ha un seguit d'objectius, treballant primer per la promoció del poble, doncs objectius compartits, jo diria, pràcticament per totes les formacions polítiques que vam concórrer a eleccions. Després concretarem una mica més aquestes línies que comentes. Des del primer moment, la primera opció, que semblava la més coherent, era arribar a un pacte amb el Partit dels Socialistes de Catalunya. L'última vegada que van seure, vau seure aquí la Montserrat Cots i també tu, Calamanda Vila, la idea era arribar a un acord amb aquesta formació política. Hi ha hagut negociacions, perquè així s'ha fet públicament. Què ha passat? Doncs que no s'ha arribat a un acord. I nosaltres el que hem de buscar és treballar pel poble. I aleshores, doncs, si amb la gent del PP i de Gent pel Canvi hem trobat un acord de governabilitat, és la nostra obligació. I tirar endavant. Però amb el Partit Socialista... No s'ha arribat a un acord. Mira, és igual. Ja. Penso que el que compta és que ara hem de mirar cap endavant, hem de treballar pel poble... I si amb el Partit Socialista ens vam entrebancar i no érem capaços de tancar un acord, doncs, escolta'm, per part d'altres formacions ha sigut més fàcil. Jo ho vaig preguntar una vegada, però realment el problema principal és un problema personal a Montserrat Cots i Calamanda Vila? No. No és aquest el problema. No. Una altra opció que teníeu era pactar, que també es va contemplar, amb candidatura d'Unitat Popular, la CUP i Esquerra Republicana, 2 i 3, com ara en aquest cas, que... Ai, 2 i 1... com és el cas ara del PP i Gent pel Canvi, la CUP i l'Esquerra i Convergència sumant majoria. Hi ha hagut converses, tampoc ha donat resultat. Per què? Doncs simplement perquè des del primer moment Esquerra va dir que no volia entrar en govern i la CUP va dir que no. Aleshores, doncs, vull dir, a veure, quan un guanya unes eleccions, la força més votada és la que té la responsabilitat de formar govern i intentar respectar al màxim, doncs, la voluntat dels ciutadans. Per això has de formar govern i has de buscar acords per executar projectes. I és el que hem fet nosaltres. Tornem a aquest tripartit. No sé si tan pipa que digui tripartit. Oh, no, no. No? Es va inventar a Cardedeu el tripartit. Va ser el primer lloc que es va fer l'any 95. Convergència i Unió, per això, amb aquest nom, semblava que era el nom del dimoni. Ara ja no... No. És una forma fàcil de referir-se a tres formacions que formen. Cuidado, amb el tripartit de Cardedeu hi havia una diferència, l'anterior, respecte a ara. Ara, l'alcaldia i la iniciativa de govern la porta la força més votada. Amb la incorporació i la suma d'altres esforços, l'anterior tripartit, us recordo que el que hi havia davant no era la força més votada. És una diferència substancial i important. Per tant, creus que es notarà que la força més votada del poble... és la que realment... Mira, això s'ha de notar a les urnes. A mi molts ciutadans em diuen... Però queda molt a les urnes, eh? Però et dic que les urnes en general. Molts ciutadans em diuen, és que per què hem d'anar a votar si després feu el que us sembla i no respecteu les nostres voluntats? I això la gent t'ho diu referint-se, perquè quan preguntes, dius, bueno, què vols dir amb això? T'ho diuen referint-se, no, guanya aquest i governa l'altre.
Això hem de deixar-ho de fer. Sí, però de la mateixa manera, alguns podria dir jo vaig votar a Convergència i Unió, però no vaig votar a Convergència i Unió perquè pactés amb el Partit Popular. De la mateixa manera ens podrien dir, us podrien dir a vosaltres com és que pacteu amb el Partit Popular. El vot de Convergència i Unió va ser un vot perquè forméssim i portéssim la iniciativa de la gestió del poble, i això és el que fem. I avui dia, que està tan de moda doncs, això de que ens assumem tots contra un i històries d'aquestes, doncs, nosaltres el que hem de fer és buscar l'estabilitat i la governabilitat. I no és l'únic lloc on hi ha pactes per la governabilitat, n'hi ha molts. Miraríem la geografia de Catalunya i n'hi ha de tan variats. I al cap i a la fi, amb el municipi, el que compta és que ens ajuntem 9 persones que tenim la voluntat de treballar pels nostres veïns, pel nostre municipi, i 9 persones que fem el pas de dir, escolta'm, aquí el primer és treballar per la vila de Cardedeu. I aparquem altres debats que no ens porten allò. Però en un moment de crispació política en general, que encara dura, evidentment, tot i que el Partit Popular ha obtingut uns grans resultats a casa nostra, les generals, i que sembla que és un partit que s'ha reforçat a nivell general, tot i així, el PP, encara a casa nostra, doncs encara té aquest estigma doncs, de partit espanyolista, de partit, això ho podem debatre o no, però de partit anticatalà. Això s'accepta bé en les bases de la Convergència i Unió ara mateix, en la militància, en la resta de simpatitzants del partit? Mira, jo et diria que totes les aliances que hi ha arreu a tot el país tenen detractors i defensors. El Partit Popular ha governat amb Esquerra. Està en llocs governant amb PSC, Convergència i ells. I què passa amb el Partit Popular a nivell d'electes locals? El mateix que passa arreu. Som gent que ens presentem no amb la clau de gran partit, som gent que ens presentem a sota un paraigües amb el primer i únic objectiu i bàsic de treballar pels nostres veïns. Si tu basteixes uns acords, muntes uns acords que permeten executar accions pels teus veïns i amb les quals tots estem d'acord, doncs escolta'm, és el que hem de fer. Quin dia, després de totes aquestes negociacions, o cap a quina època, després de veure les alternatives que teníeu, dieu, hem de pactar amb el PP? Bueno, això ha sigut aquest mes de novembre, però jo diria que no hi havia cap porta tancada amb ningú, excepte Esquerra i CUP, que van dir que no, uns perquè entenc que diuen doncs, que han de fer un temps d'oposició, els altres per, no ho sé per què, i aleshores amb la resta de gent no hi havia res tancat, ni obert, allò, diàlegs amb tothom. Heu dit que el mes de desembre fareu pública la distribució de responsabilitats, però de moment sí que s'ha sabut que Ingrid Ruiz ocuparà la cartera Comerç i Turisme i també el patronat del museu, Jaime Gelada el manteniment d'equipaments i eficiència energètica, i Jordi Bat sembla que seria doncs, responsable dels serveis socials i gent gran. Definim això, això són regidories, són carteres que formaran part d'altres regidories, seran les caps visibles, això com ho distribuiran aquestes tres persones que s'incorporen? Això és feina i són accions que estan recollides en el PAM que acabarem de tancar en els propers dies, el Pla d'Acció Municipal. I són accions que hem de prioritzar, per exemple, el nostre comerç, el comerç de proximitat. Hem d'ajudar-lo a créixer, a aflorar les seves potencialitats. Una acció única, li dones una identitat, juntament amb el turisme i el patronat del museu, que és el més lligat al turisme. Una altra acció important, manteniment d'edificis. Cardedeu cada matí obre 50 portes. 50 portes, 50 espais municipals que mai havien tingut un pla de manteniment. Ara el tenen, perquè el vam estar fent l'any passat. I a més, han de tenir acompanyat una eficiència energètica, un vigilar el que gastem i com ho gastem amb energies. Senyor Jaume Gelada, el tema de les persones és una àrea que ens ha preocupat, que l'hem reforçada des de la perspectiva d'espais materials que ocupen, com també algun tema de quadres de persones que hi ha allà. Tenim la gran experiència d'en Jordi Abad. Jordi Abad és una persona que té molta experiència en temes socials i aquesta és la seva aportació. O sigui, els tres regidors que s'incorporen ho fan amb la vessant de dir quines potencialitats tinc jo i puc posar al servei del meu poble. I per això hem fet aquests espais de treball. Aleshores, doncs, és la funció d'un edil municipal, treballar pel seu municipi, posar al servei dels veïns allò que tu saps i allò que tu domines. I així ho hem fet. Jordi Bet, que ho farà en principi, però serà una cartera, és una regidoria de serveis socials i gent gran? Existeixen aquestes dues regidories, sí. Per tant, ell serà el regidor responsable d'això. Ingrid Ruiz i Jaime Gelada tindran també una cartera? Clar que sí. O sigui, seran regidors d'aquestes dues regidories
noves, perquè equipaments fins ara, manteniment d'equipaments i eficiència energètica, crec que formava part de medi ambient i sostenibilitat. Està en el pla de treball del PAM, està eficiència energètica, té un apartat, el que passa és que amb 6 regidors ja vam dir que no faríem més noms de carteres, perquè ja n'hi havia prou, i manteniment d'edificis també hi és. I dintre el PAM de serveis generals, que hi ha tota la part de promoció econòmica, hi ha tota la part del comerç, del turisme. Vull dir, no és que haguem creat res nou, és algo que ja existeix, són accions que formen part del pla d'acció municipal. Ara, a partir del desembre, començarem a saber més detalls, quan s'incorporaran realment a la feina... Ja estan treballant. Ja estan treballant? Ja estan treballant. O sigui, des del mateix dijous que es fa públic, ja podem trobar els regidors treballant a l'Ajuntament? Home, donem-los un temps d'adaptació, però ja estan començant a familiaritzar-se, mirar quins temes han de portar, llegir documents, la setmana que ve coneixeran la gent, i a poc se'ls ha de donar temps. De fet, dijous ja vam poder veure un canvi de mires en els dos partits que recolzaven ja totes les mocions i tots els punts que portava a terme, portaven a ple el partit de Convergència i Unió. Per tant, sí que ja veiem que hi ha una sintonia i ja hi ha una estabilitat en el govern. Com són les relacions amb els regidors ara mateix? Bé. Estan coneixent? Bé, bé, bé. A més, jo et diria que alguns dels punts que es portaven el dijous passat, aquests regidors ja havien manifestat, perquè recordo que aquests punts anaven en el ple extraordinari d'octubre. I aquests punts, quan es van posar a la taula, ells ja van dir que els hi donaven suport. Bé, però fins ara l'oposició del Partit Popular era bastant dura en aquest sentit, i ara, evidentment, com és lògic, si hi ha un pacte amb el partit, amb Convergència i Unió, hem vist un Íngrid Ruiz una mica més, per dir una manera que ho entengui tothom, una mica més estovada, no?, en aquest sentit. Però jo et diria que el bo que té la Íngrid, com el bo que tenim tots plegats, és ser exigents. I hem de ser molt autoexigents. A veure, no és posar-nos d'acord amb tot. No, a vegades hi ha desacords i has de buscar millores. Això és l'obligació, no pots treballar amb la complaença, ai, que bé i que guapos que ho fem. No, no. Amb tot equip de treball hi ha d'haver l'autoexigència que implica la crítica amb voluntat de millora, evidentment. Arriba aquest pacte, però fins ara, 5 mesos de govern en minoria, que sabia que no serien fàcils, però com de difícils han sigut aquests 5 mesos? Ja estava assumit això. Ja estava assumit que eren uns mesos, doncs ja havíem assumit que a l'agost plans de vacances ni un, i havíem assumit que quan construíssim un pacte seria un pacte doncs sòlid i ben meditat. Però ja no només en dedicació, que entenc que és molta més a la que fins ara teníeu, però en pocs mesos hem vist diverses polèmiques. A l'hora dels plens s'ha notat moltíssim, evidentment, que governàveu en minoria. Com ha sigut? Com han estat aquests plens? Home, a veure, no és fàcil. Polèmiques, coses per tres, una sensació de caos, de desgovern... Això és el que s'ha vist en els plens en els últims mesos. S'ha vist, o s'ha volgut veure, o s'ha volgut transmetre per part d'algunes persones, però ni caos, ni desgovern, ni desordre. Durant aquests mesos s'ha treballat, s'han executat accions, s'ha anat seguint el pressupost, s'han fet les bases de les taxes, s'ha recuperat tot el que s'havia de fer del PUM i s'ha anat continuant amb tot. Vull dir, evidentment, 6 persones en lloc de 12, si comptem els dos càrrecs de lliure designació. Ara, davant d'un govern en minoria, hi ha qui s'assuma i col·labora, i hi ha qui aprofita qualsevol ocasió per fer notar que és un govern en minoria i per crear determinades sensacions que són les que tu dius. Això ho està creant el Partit Socialista de Catalunya? Bé, i altres. Oposició.